Port, la majoria de les decisions de les que m'has parlat són decisions del jutge de vigilància penitenciària, que està en una posició bastant millor que els tribunals sentenciadors, perquè els tribunals sentenciadors, sobretot en el moment de fer sentència, no tenen gaire suport de cap mena. Abans de decidir si un senyor va a la presó o no va a la presó, amb les penes aquestes de fins a 2 anys, els de Barcelona són uns privilegiats perquè tenim un equip d'assessorament tècnic penal que és del Departament de Justícia, que és un equip que treballa molt bé, és de treballadors socials i de psicòlegs, suposo que el coneixeu, no? O heu sentit parlar. És un equip que funciona molt bé, perquè són gent que porta molts anys en aquest món i que sap perfectament quina informació necessita un jutge per poder decidir si suspèn o no suspèn. S'utilitza poquíssim. Els jutges no... Els jutges, com que el que persegueixen o el que volen és decidir automàticament, tiren de full d'antecedents i diuen, ah, jo no necessito més. No, tio. Bueno, a mi això em sembla indignant, però no utilitzen l'equip d'assessorament tècnic. Per tant, a nivell de tribunal sentenciador no hi ha suport, a nivell de decisió sobre suspensió sí que hi ha una mica més de suport, però no s'utilitza, i a nivell de jutjat de vigilància penitenciària, vosaltres, bueno, l'equip de tractament de les presons, és el que té, no té més. És a dir, qualsevol altre escenari pel jutjat de vigilància penitenciària és excepcional, que és doncs un pres o que tingui molta pela o perquè sigui molt important aquell home, per el que sigui socialment parlant, que tingui un advocat molt bo i que li pugui aconseguir una pericial determinada. Però això sabeu que és absolutament excepcional. Quina informació té el jutjat de vigilància per decidir? La que li doneu vosaltres. No té una altra. Per tant, la capacitat de valoració del jutge de vigilància al final estarà molt, molt limitada a nivell de poder decidir, per exemple, sobre un període de seguretat o sobre l'aplicació del règim general amb l'article 78. Uf. Al final de què estem parlant? La conducta penitenciària, evidentment, si ha fet activitats i el nivell d'implicació en les activitats, i 3 o 4 variables més, que sou les que deteniu vosaltres. Jo em poso en el lloc del jutge de vigilància penitenciària i... De quina manera puc obtenir una altra informació sobre aquestes variables? No les tinc. No les tinc. Malauradament, però... Per tant, has de fer això, una sèrie de plantejaments genèrics, per exemple, a nivell de llibertat condicional o del període de seguretat. Doncs mira, m'has d'informar d'això, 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 d'això. Això, si el jutge de vigilància és una mica bo, i es pren la feina amb seriositat. Doncs mira, m'has d'informar, per exemple, de la vinculació familiar. Si no m'informes de la vinculació familiar d'aquest senyor, jo no et resolc sobre un període de seguretat, per exemple. Això és el que pot fer el jutge de vigilància penitenciària, determinar els continguts de la informació, però no té sortida. I després, hi ha un altre dèficit molt gran en la judicatura espanyola, que és que no té tradició criminològica, és a dir, no té formació per valorar això que diuen ells perillositat, que en realitat és un concepte absolutament obsolet, que ja no serveix per res, vosaltres ho sabeu perquè utilitzeu ja una altra manera de treballar, que és l'avaluació del risc. En la judicatura espanyola no se sap què és l'avaluació del risc. No saben què és, directament. I això que és un concepte que se'ls ha intentat introduir mitjançant la violència de gènere. Pues ni així. Per tant, què fan? Quan no tenen més remei, per exemple, amb un 78... per poder, en sentència, entrar en el tema del 78, que els hi passarà també amb la presó permanent revisable, perquè hi ha un fiscal que sol·licitarà la imposició d'una pena de presó permanent revisable en algun supòsit i hauran de justificar en la sentència imposar-la. Què faran? El mateix que han fet últimament amb el 78 en algun cas, que és justificar la imposició de la pena, és a dir, justificar la perillositat per la gravetat del fet.
punto pelota. Com que el delicte és molt, és molt greu, el fet és molt greu, ergo aquest senyor és molt perillós, ergo li aplico el 78 o li imposo una presó permanent revisable. I això és un plantejament criminològicament injustificable. Perquè l'avaluació del risc és una altra cosa. I a nivell penitenciari esteu treballant amb això des de fa temps i amb resultats que poden valorar-se d'una manera o d'una altra, però com a mínim esteu treballant amb conceptes no tan obsolets com el de perillositat. La perillositat és un concepte, en fi, que no és un concepte estàtic per definició, és a dir, el que és perillós avui serà perillós d'aquí a 30 anys. Això es veu molt clar amb els inimputables, els que us arriben per complir una mesura de seguretat d'internament psiquiàtric. Por Dios. Bueno, doncs els jutges no entenen que qui té una valoració de risc alta avui, d'aquí a 3 anys, pot no tenir-la alta i pot tenir-la baixa. Això no ho acaben d'entendre, sobretot amb un tipus de delictes. Bueno. En la escala del risc Candy y informes de la trabajadora social, del psicólogo y del jurista, de todo el equipo. Y en función de ellos, pues supongo que ejecutaría o no ejecutaría la libertad. Bueno, això vol dir... Porque claro, han pasado, en este caso eran 5 años de prisión por un delito de agresión sexual, claro, el riesgo que había hace 5 años. Y en un periodo de preso provisional importante, me imagino, ¿no? Porque si no, sí. Ya me explicarás. No, això parla bé del tribunal. Això parla bé del tribunal, perquè s'està informant correctament per prendre la decisió. Però això no deixa de ser una cosa excepcional. Això és correcte. El que passa és que fixa't una cosa. És a dir, la sentència no s'ha dictat encara. Sí? Ah, vale. D'acord. Post-penal, diguem. Sí. Y entonces, piden informes al equipo de tratamiento a ver cómo están las variables del riesgo, claro, cómo están los factores familiares, sociales, laborales, cómo ha realizado el programa SAC en este caso, porque era un agresor sexual, en fin. Sí, no, porque eso ya está regulado en el Código Penal 104, ¿no? Sí, ya posa que se elevarán. En el cas de la llibertat vigilada ho han de fer així, ja està, la norma ja ho introdueix. Jo vull canviar de tema. Bueno, espera. No sé si hi havia alguna cosa pendent, no? És per tranquil·litzar-nos. Arribaran penes o es canviarà la norma? De presó permanent revisable? Home, sí, alguna arribarà, clar. Home, està prevista... Bueno, hi ha algun recurs de... Hi ha algun cas per al genocidi, matar el rei i tot, sí, això, no? No, però... però està prevista per algunes assassinat, modalitats, sí, d'assassinat, i aquesta sí que passarà, clar. Aquestes coses més terribles que de tant en tant passen, així sí que arribarà alguna. Jo crec que sí. A més, amb la... Hi ha una obsessió també, una altra de les obsessions que té el legislador espanyol és crear un dret penal especial per infractors sexuals. No sé si us heu fixat, cada vegada hi ha més normes específiques per a aquest tipus d'infractor. I al final s'aconseguirà tenir un codi penal especial hi ha una dèria sexual, jo crec que és la moralina que té aquest país, que no acaba de superar-la. I que estan això, com si les normes generals no poguessin servir de la mateixa manera amb un infractor sexual. Jo no ho acabo d'entendre, però aquesta és la realitat. I de fet han pujat l'edat pel consentiment, que abans era de 13, ara amb la reforma ho pujan a 16. A 16, sí. Bueno, no, si el delicte el comet un menor de 16, em sembla que hi ha una causa de... Com sí, li diuen sí, això? Sí, és veritat.
una causa de que exclou la culpabilitat, però s'ha de valorar el grau de maduresa, etc. És que opcional del jutge, sí, sí. Per tant, sí, jo no sé, clar. Jo quan tenia 16 anys era impossible cometre aquest delicte, però... Ara sembla que us donen més discrecionalitat, no, al jutge, per això, per exemple, el de la substitució de pena per expulsió també ho valora el jutge, no? Si ha de complir part o les qüestions personals, no? del penat. En alguns articles, no? Sembla que... Sí, sí, sí. No, en el tema de del que explicava al principi, de la suspensió, és claríssimament. Sí, el nivell de discrecionalitat del jutge incrementa molt, però tot això només es pot entendre perquè hi ha un nivell d'exigència de motivació molt alt. Si no, no s'entén. És a dir, discrecionalitat no significa arbitrarietat. Discrecionalitat no significa que el jutge pot fer el que li dona la gana perquè ell pensa que té una... o té un convenciment X. O explica les raons a la resolució o no val. La discrecionalitat és això. I això està dit constitucionalment. Una altra cosa és que hi ha gent que no ho vol escoltar. Però em sembla molt bàsic això, El jutge de vigilància penitenciària també li pot passar el mateix. És a dir, si a tu una junta de tractament et proposa un permís ordinari i tu creus que no ha de sortir de permís, hauràs d'explicar per què. I explicar per què no significa reproduir l'article 47 de la llei. L'article 47 diu, i per això no li dono permís. No, home, no, hauràs d'explicar en aquell cas concret per què aquell senyor concret que té aquestes circumstàncies, té aquesta part completa, té aquesta família, té no sé què, el delicte antic, no antic, no sé què, haurà d'entrar en les circumstàncies concretes del cas i explicar quin és el raonament lògic que li porta a pensar doncs, que hi ha una probabilitat de trencament de condemna o una probabilitat de reincidència. És a dir, la discrecionalitat és bona sempre i quan s'entengui així, perquè si no és un desastre. És a dir, el pitjor que pot passar en un sistema penal és l'arbitrarietat. És que algú pugui decidir per tu perquè li dona la gana, perquè considera o perquè l'ha il·luminat algun déu i li ha dit que no, no, això no funciona així. Però sí és veritat que la tendència és augmentar el nivell de discrecionalitat en el tema de l'expulsió també. El tema de l'expulsió s'ha eliminat l'automatització, afortunadament, perquè el que ens hem trobat és casos absolutament desproporcionats de penes de 3 mesos substituïdes per expulsió i sense mirar en absolut doncs, el nivell d'arrelament social que tenia aquell senyor. I això s'ha d'evitar. És un mitjà, és un instrument que s'ha d'utilitzar quan realment sigui proporcional amb el fet que s'ha comès i amb el nivell d'arrelament social que té l'estranger. Ara sí, hi haurà més casos perquè ja no serà un requisit per aplicar la norma el fet de no tenir permís de residència. Ara es podrà fer amb tots, amb la qual jo crec que en el fons s'incrementarà. Jo crec que per vosaltres ha de ser un embolic tan tremendo, el dels estrangers, que no vull ni pensar-ho, no? Però... Sí, perquè sembla que el legislador ella pensa... Ella volia canviar de tema. Volia canviar de tema i potser la pregunta seria més per un secretari judicial, però ho sento, li ha tocat a vostè. Per què? Un intern, per exemple, que és primari penitenciàriament, entra. Detectem que té ordres de protecció, mesures d'ordre de protecció a la víctima vigents d'un mateix jutjat. D'un mateix, la mateixa autoritat. Més d'una d'un mateix jutjat. Més d'una d'un mateix jutjat. I ja consten liquidacions de condemna que nosaltres les descobrim a l'aplicatiu informàtic de l'Oficina d'Atenció a la Víctima. Les 3 liquidacions estan solapades i ho ha fet la mateixa autoritat. No ho entenc. Se li ha de dir que això està malament. Ja, ja, això ja ho diem, però com pot ser? Que comptar, saben comptar com nosaltres, no? Dic jo. Pues això és molt fàcil que parli perquè cada expedient el porta un funcionari diferent. Això no està informatitzat, Bueno, està informatitzat perquè es comunica a la policia,
es fa un GRP, des, GRP? Sí, sí. Sí, GRP. Sí, sempre confon amb el GPS. GPS. Es fan el GRP, però clar, jo puc fer un GRP i el company del costat està fent un altre de la mateixa persona i no ens enterem. S'entenen els Mossos. Els Mossos sí que poden fer-ho, això, perquè com que els hi reben tots, poden creuar, però el jutjat no. És curiós, però és així. I en relació a la discrecionalitat, dic que la, no sé què deia abans de que s'ha de justificar, bueno, que s'ha d'argumentar, no? I que potser és que tenen algun déu. Jo crec que en aquest país Déu és el Tribunal Suprem, perquè també s'equivoca. Buf, que si s'equivoca. Ah, nosaltres hem patit una experiència fa no res. Explica-la. Estimen un recurs de cassació d'una denegació d'acumulació i amb la mateixa data hi ha una primera sentència del Suprem. Li estimo el recurs de cassació, el penal 12 és l'últim sentenciador. Per tant, l'acumulació dona lloc, el penal 12. I fa una segona sentència de dos fulls, oi Maria, que eren dos fulls? On diu, liquida el penal 24, el penúltim en sentència. Abans d'aconseguir, està bé complert a resultes d'aquesta resolució. Primer es barallen entre ells. No, no, jo no liquido, jo no soy penal 24, jo no soy l'últim, el penal 12. Se lee la segunda sentencia, yo no soy, es el penal 24. Se embaraba el penal 24. Pues bueno, tú veus, ho veus, amb la teva formació limitada. Però el Suprem entra en la qüestió de qui ha de liquidar? Sí, sí, el Suprem estima i diu que el penal 12 que sí que és l'acumulació. Però fa una segona sentència el mateix dia... I diu que ha de liquidar el 24. I diu que ha de liquidar el 24, que és el penúltim sentenciador. Que és el penúltim, vale. Jo estic d'acord amb això que diu el Suprem. Bueno, perquè jo sempre he defensat amb poc d'èxit, també ho he de dir, sempre perdent, perquè això sempre perdent. Clar, a Barcelona són 4 penals d'executòria, són 4 jutges fent acumulacions, d'acord? Que si sumes els de reforç, ara són 6, vam arribar a ser 8. Cadascú amb el seu pare i la seva mare. Clar, jo, en les reunions que fèiem així per intentar, bueno, actuar de la mateixa manera, que quasi sempre fracassaven, jo sempre vaig defensant el tema de les acumulacions, que si jo faig una acumulació i acumulo, encara que sigui parcialment, però acumulo 5 condemnes, si al cap d'un any arriba una altra nova, baja otra, com diuen ells, m'ha bajado una... M'ha bajado del Supremo. Pla! Bueno, pues si baixa una altra, la competència per decidir si aquella nova condemna s'inclou en l'acumulació o no hauria de ser del que fa l'acumulació, que ja l'ha fet, i que sap quins criteris ha utilitzat, quines dates, quin... pues ell que ho sap és qui ha de decidir. Igual que ha decidit deixar fora alguna altra, pot decidir de la que ha arribat nova. Jo crec que és més fàcil això, més còmode. A més, em sembla que a nivell de competència objectiva és més congruent. De tal manera que és aquest qui decideix això i qui fa la liquidació en qualsevol cas. Arribi una altra o no arribi, o s'inclogui o no s'inclogui. Imagina't que arriba una nova, li dones la competència al nou i el nou diu que no la inclou. Li has de donar la liquidació si està denegant l'acumulació? S'ha de quedar amb la liquidació aquest? No, home, no, no fotem. És absurd. Però van guanyar ells i es va quedar així la situació. De tal manera que jo tinc una sentència que m'arriba a mi com a jutjat executor i he de decidir si aquesta la inclou en una acumulació que ha fet el 24. I després ens barallem per veure qui liquida. Per tant, jo estic d'acord amb el que diu el Suprem, que ja em diràs quina sentència és, perquè jo vaig marxar del penal 21, diguem-ne, enmig de la batalla. De la batalla perquè ens estaven tornant expedients. Però he estat molts anys tragant, però ara al final ja vaig dir, ja no trago més, o sigui, ja vaig a plantejar-la. Per què? Doncs perquè vas acumulant coses de la manera de funcionar. És perquè veieu, o sigui, és una mica... Afortunadament no és cada dia, però passen coses que entre els jutges poden arribar a provocar enfrontaments. És així. I per tant no us ha d'estranyar
veure resolucions totalment contradictòries, perquè cadascú té la seva manera de treballar. A més, Vilanova, fixa't, Vilanova té un jutge de reforç per executòries. És a dir, farà, no sé, 7 o 8 anys van posar un jutge de reforç, que és un senyor, a més, que està en comissió de serveis sense rellevació de funcions. O sigui, està portat el seu jutjat l'està portant. I, a més, està portant les executòries de 3 penals de Vilanova fins a l'any 2011 o 2012. Ara tenen moltes coses. Clar, és a dir, d'aquest encara trobareu que tot ve amb el mateix criteri. Se li guide el tema de les liquidacions. Ah. No igual en quina posició es trobi la causa dintre de 10, 12 o 13... En les respostes de condemna es liquiden les causes. Ja ho sé. O sigui, ells compleixen la seva liquidació i sense que afecti els beneficis penitenciaris de l'inter, pues que continuï complint en la resta de causes. Clar, això ens genera un volum de feina i un doble còmput o triple còmput, perquè clar, si aquell intern té 4 causes de Vilanova, cada vegada que liquides, torna a fer un recàlcul, entorn de formació, no sé què, tot això genera un volum de feina que quan arriba una causa de Vilanova tremolem. No, ja li hem dit, t'asseguro que li hem dit. És més, l'any passat vam fer aquí al Centre d'Estudis, vam fer un curs per jutges només, que em van demanar que el dirigís una mica i vaig fer una cosa que es deia 25 qüestions sobre execució penal, una cosa així molt... I ell va ser un dels que va venir i va sortir la qüestió i li vam dir, escolta, com es diu, Minyambre, em sembla, una cosa així. I li vam dir, és respectable el que penses, però no és congruent en com funciona el sistema. Clar, si la teva condemna, teva entre cometes, està refosa, encara que sigui via 293 del reglament, està refosa amb altres, no pots llicenciar-la. Sí, ho entens? Clar, perquè s'estan sumant totes per poder calcular altres coses, és a dir, el sistema necessita això. No ho entenia. I després hi ha un magistrat de l'audiència, us ho dic, perquè aquest porta anys a darrere d'això i jo crec que un dia d'aquests ho aconseguirà. Que és Barrientos. Sí, de la secció vuitena. Aquest està obsessionat amb això. Bueno, pues això, hi haurà un moment que s'anirà estenent, no sé si és perquè no ho acaben d'entendre o perquè realment estan capficats en això. No sé com esteu sortint d'aquest, perquè mai és un problema irresoluble. És a dir... No, realment és un problema, perquè a l'hora de fer els càlculs i tot això, ara que, per exemple, jo considero que n'hi ha més tercers graus, que hi ha més llibertats condicionals, tot això que afecta al còmput de les tres quartes parts dels permisos i tot això, pues realment ens trobarem amb un problema molt, molt greu. Molt greu, perquè clar, si es va extenent entre diferents audiències, entre diferents penals, pues ens trobarem amb molts problemes. Sí, no, jo, a veure, com que amb Barrientos m'he trobat ja en molts cursos i moltes situacions d'aquestes, ho he parlat amb ell moltes vegades. Ell està convençut de que a vosaltres no us ha d'afectar, perquè la refundició, igual que l'acumulació, no s'ha de desfer. Ara, ell la liquida. No, la presó, que deixi la cosa igual. És a dir, la presó pot treballar igual, que no la toqui. Però jo, d'allà al mig, trec la meva i la liquido. Si la causa desapareix, o sigui... No, de fet... Ell diu que per vosaltres no desapareix, que desapareix de... només per la seva oficina. Diu, bueno, doncs ja m'explicaràs com es fa això. De fet, els jutjats de vigilància penitenciària el que deixen és que estigui dintre de la reforça efectes només penitenciaris de compliment de la quarta part, tres quartes parts i tal. Encara que hem de treure del compliment i l'hem de posar com si no estiguessi d'alta, no? O vigent. Llavors fem com una espècie d'enginyeria penitenciària que anotem les dates de repercussió penitenciària sí, en una altra banda i traiem la causa. Però bueno. És a dir, heu de viure d'esquenes a la liquidació de condemna. Sí. Com si no hi hagués liquidació de condemna. Això només, de fet, a nivell pràctic, jo crec que té un problema, que és el trencament de condemna.
I un problema que és quan estan en llibertats condicionals, també, que fan la llicència, quan estan en llibertats condicionals. El que passa que els fan un escrit i sempre acaben dient que, bueno, que respeten la resolució del jutge de vigilància, a la qual deixen com si no s'ha aprovat res i esperem a 2 mesos per demanar el llicenciament definitiu. Yeah. A vegades ens diuen, bueno, ja està llicenciada, però nosaltres la recordem la que us hem rebut i dient una altra vegada la seva situació. Però clar, no podem desfer les llibertats condicionals. No, no es pot desfer, és que no es pot desfer. Per això és una mica absurd, el que dic, però no hi ha una altra solució. És com si no existís la liquidació. Que de fet ja ho feu moltes vegades, perquè la majoria de les liquidacions són incorrectes, s'haurien de modificar i no es modifiquen, és veritat o no? O sigui, jo a mi em venia la secretària del Penal 21, al principi venia histèrica de vegades. Que he trobat una liquidació que tenia que complir en el 2007. I, tranquil·la, home. No? Clar, de fet viviu d'esquenes a la liquidació de condemna. Pues continua igual, si és que en realitat és una... Bueno, dic que és el que heu de fer, jo no sé si ho feu, com ho feu, però... Com? Que hi ha penals que sempre tenen que tenir les liquidacions tancades i han de ser tancades. A nosaltres ens seria molt més còmode a l'hora de treballar que sigués més flexible i més liquidacions obertes. Perquè a l'hora de desfer o tornar a fer un expedient és molt més ràpid, molt més còmode. És que és tan evident, és a dir, m'esteu parlant d'una cosa que és tan evident, tan sumament, m'enteneu? És a dir, mireu, hi ha una cosa que és prèvia d'això, que jo m'he barallat fins a un determinat punt a Barcelona i que ja m'he rendit, però he estat uns anys barallant-me perquè tot això es podria solucionar si totes les causes del mateix penat van al mateix jutge. És així de senzill. És a dir, com? País fora d'Espanya no ho sé. Aquí a Barcelona es va fer fins a l'any 2011. I funcionava. Clar, és a dir, si jo porto... Clar, totes les executòries de Barcelona. Clar, si té alguna de Vilanova ja no. Però, clar... Però... Clar, però la majoria dels reincidents tenen totes les executòries del mateix lloc. Bueno, pues en aquest cas, jo sí que em podia permetre de dir, bueno, a veure, això sobretot funcionava, és que ho vam fer durant anys, és que va funcionar molt bé, que era, pues si s'havia de decidir si havia d'entrar a la presó o no, porta'm totes les que té, 7 o 8 executòries. Pues, si decideixes optar per la via terapèutica, per dir-ho així, perquè és drogodependent, pues li apliques un 87 per totes. I si decideixis que entri a la presó perquè té un pronòstic de reincidència, entrarà per totes. Això era racional. Clar, si decideixes que entri a la presó per totes, tu pots controlar les liquidacions. I si no estàs d'acord amb les obertes, però les tens totes, tu sí que pots fer un plantejament. M'explico? Però si no estàs d'acord en fer això, perquè ho van treure... El del mateix jutge ho van treure, perquè van dir que era falsejar l'estadística judicial. La burocràcia s'ho menja tot. Bueno, ho van treure i resulta que després a sobre no estàs d'acord en fer una liquidació oberta. Doncs pues, nois, us haureu de mirar... Clar, si tu estàs permetent que un altre jutge estigui mirant l'executòria d'aquest penat igual que tu, doncs pues, tu hauràs d'estar pendent de lo que fa l'altre. I estar pendent significa que igual no pots fer una liquidació avui, sinó que l'hauràs de fer d'aquí a 6 mesos. Clar? Perquè estàs pendent de que li arribi un executori al d'aquí, i al d'allà, i al de l'altre. I per tant, tu no pots exigir de fer la liquidació de condemna avui, perquè igual no pots. És que... Però a més, tampoc és tan important. Quina importància té una liquidació de condemna feta avui? A veure, si està a la presó i està complint la teva causa, quin problema tens? Sí, són dinàmiques de que a darrere no hi ha un raonament, no hi ha un discurs lògic de dir, bueno, és que persegueixo aquesta finalitat i per tant... No, són dèries burocràtiques la majoria de vegades. I heu de conviure amb això, ho sento, però s'ha de conviure amb això i jo el que faria sense cap mena de problema, I ho he dit davant de Barrientos, O sigui,
Viviu d'esquenes a la liquidació, ja està. Clar, sí, és una, ni tan sols és una resolució judicial, és un càlcul que fa el secretari judicial. Per sentència té una pena, ell fa els seus comptes i li surten, en alguna surten 3 dies més, en l'altra surten 4, li dius, li expliques i el penal 3 de Sabadell. Fan de data a data que no sabem de data a data. I surten més dies, amb la qual cosa aquí no pots viure d'esquena perquè li estàs perjudicant a l'intern. Bueno, a veure, si està complint una sola condemna, vale, i no té res més, pues escolta, el que diu ell s'ha acabat, eh? Sí. Tu tens... Ara, si està complint amb altres, clar, això és que canvia les coses. Canvia. Li afegeixes. Li has d'afegir, els 3 dies li has d'afegir, efectivament. Quin remei. En definitiva, es dones permís per mantindre la causa en la refosa, no? I calcular les dates de repercussió penitenciària. Clar, és que, és a dir, el que no és justificable és provocar-li un perjudici a l'intern. Perquè entrem en la dinàmica d'afectació de drets fonamentals, vigilem. Per tant, tu no pots desfer una refundició perquè li estàs provocant un perjudici a l'intern. Estàs fent que estigui més temps a la presó, més privació de llibertat i, per tant, vigilem, que això no és cap tonteria. Per tant, no s'ha de desfer. No s'ha de desfer. I a més, és que hi ha jurisprudència del Suprem, que ja sé que no té molt de valor, però alguna referència ha de servir. Sí, en els casos d'acumulació de condemnes, que acorda anul·lar llicenciaments definitius per poder incloure-la en una acumulació de condemnes. Ah, sí, ja ho ha dit el Suprem ja fa molt de temps, però això ho té dit. És a dir, ve a dir, això del llicenciament definitiu tampoc és una cosa com... No, no s'ha de sacralitzar. I... No, això és el que no s'ha de fer mai. Està molt lleig. Ja... No, però jo crec que una refundició ni una acumulació tampoc es pot desfer mai. No es pot desfer. Perquè és un perjudici, perquè és un... I si un jutge vol treure la seva condemna pel seu propi expedient, la vol treure, doncs que la tregui, però vosaltres la refundició no l'heu de tocar. Jo és el que penso, I cada vegada estic més convençut d'això. Però, malauradament... Efectes de calcular la quarta part, les tres quartes parts, és efectes d'això, perquè la llibertat definitiva sempre serà la mateixa, el compliment de... Però almenys les dates de repercussió penitenciària, que clar, si li treus una causa, pues, se li allarga, no? El fet de poder sortir abans de permís o de llibertat condicional, pues és fer aquesta ficció de mantenir efectes d'aquestes dates de compliment. Sí. Si s'extenen més casos, representa que els més de 100 expedients que portem avui en dia cada funcionari a portar, imagina, 15-20 casos d'interns que els hi passi això, si s'extén això, pues clar, el volum de feina que això comportarà serà brutal. Si a això li afegim tema d'expulsions, tema de llibertats condicionals, tot això, clar, d'aquí sí que el tema dels jutjats a lo millor... A Vilanova hauríem d'afluixar una mica i d'unificar una mica criteris. Perquè... Ja. Pues haurem de canviar el programa informàtic per poder adaptar a veure... el criteri majoritari, no? Però sempre... És que... amb... ja. és un tema... A mi, clar, jo li he donat moltes voltes, perquè ja et dic, a més, l'audiència es reuneix pràcticament, hola, cada any...
es reuneixen els presidents de totes les sales de l'audiència per tractar de temes d'execució, perquè bueno, intenten unificar criteris i tot això. Aquest tema surt recurrentment, no? Jo, a veure, fins i tot des d'un punt de vista tècnic hi ha problemes per fer això, perquè es pot defensar perfectament que encara que sigui una normativa reglamentària, però és un reglament penitenciari, regula que hi ha una proposta de llicenciament i que aquesta proposta de llicenciament definitiu ha d'anar a l'autoritat judicial perquè després de tramitar-la, perquè li ha de donar trasllat al fiscal i a la defensa, que no es fa, acorda en una resolució el llicenciament, que és una resolució que pot semblar una tonteria i, de fet, està molt automatitzada, però bueno, tu, en teoria, has de comprovar que els períodes que se li han abonat són correctes i la preventiva i tot això ho has de comprovar. Però hi ha un procediment per arribar al llicenciament definitiu. I jo soc dels que pensa que és obligatori que hi hagi una proposta de llicenciament del centre penitenciari. Si no hi ha proposta, tu no pots fer un llicenciament. Per què? Perquè la regulació que té el reglament és aquesta. Si tu no estàs d'acord, doncs planteja la il·legalitat del reglament, però la tindràs que plantejar i sobretot l'hauràs de motivar en l'auto del llicenciament, perquè estàs fent un llicenciament sense proposta del centre. Per tant, estàs abonant un període de compliment al teu aire. Jo li abono aquest període perquè em surt a mi dels nassos abonar-li aquest període. I si resulta que hi ha un altre jutjat que també vol abonar-li aquest període, per exemple. Per això, la racionalitat del sistema és que hi hagi preceptivament una proposta del centre penitenciari de compliment per poder fer un llicenciament. Per tant, el que està fent el company de Vilanova, crec jo, no ho pot fer. Però és que tota la llei té la trampa, perquè Vilanova, aquesta setmana ens ha passat a nosaltres, Vilanova ens diu, ens fa l'ofici, fa la truca per telèfon, però dic, a sobre de Vallins, pagar el veure, no? Dic, jo no te'l proposaré, diu. Proposa-me'l per telèfon, proposa-me'l. No, és que jo no te'l proposo perquè encara no el licencio. Dic, demanem-ho per escrit, si vols. Em fa un ofici. Según cumplimiento de liquidación de condena, propóngame usted licenciamiento definitivo. Oh. Entonces, ¿lo propongo? Claro, ¿qué hago? Y proposo, llavors me la prova i la licencio. O sigui, ja sembla de riure. Perquè li dic, si vols que t'ho proposi, ordena meu, perquè si no jo no t'ho proposaré. Bueno, doncs això s'ha d'aconseguir que algun advocat li presenti un recurs i que el guanyi el recurs. Perquè és que no, és a dir, el recurs en aquest cas hauria de prosperar necessàriament. Necessàriament. Perquè a part de que és contrari a la normativa aplicable, és que a més li provoca un perjudici enorme al penat. Ara, si no li recorren, és que si no hi ha un advocat a Vilanova capaç de fer un recurs d'apel·lació de dos línies, doncs ja m'explicaràs, no sé, clar. I que arribi a l'audiència, que sigui l'audiència la que li digui, company, ho sento, però clar, que si arriba a la sisena ja ho farem. Perdona, el jutge aquest de Vilanova dius que va estar aquí, no? Quins arguments feia servir per mantenir... O era pur caprici, pur personalisme? Saps què és el que hi ha darrere d'això? La necessitat de fer arxius. Pura estadística. Perquè com que és un jutge de reforç, és a dir, està cobrant per fer una comissió de serveis, ell necessita que li renovin cada 6 mesos. I perquè li renovin ha de presentar números. Miri, he fet 600 arxius definitius i 2.500 arxius provisionals. Perquè amb això es mou, la valoració de la tasca judicial. I això és el que argumentava ell? No ho va argumentar així. Això t'ho dic jo. Per tant, no aportava... Ell no t'ho dirà mai, això. No, ja, però tampoc aportava cap argument jurídic, diguem-ne, per... Que va bé per l'oficina. Bueno, i sobretot... És més ordenat, més... També utilitzen la doctrina... I què el 75? El 75 del codi. El 75 és l'ordre de compliment per la gravetat i que això és sagrat. Sense tenir en compte la refosa i la quarta part i tot això. D'això no en parla. Això és una conseqüència de la sentència Parot, del compliment. Ah, sí, bueno. Però em sembla que ell no aplica la sentència Parot. No, és que jo li he vist...
treure una condemna d'una acumulació que jo vaig fer en el penal 21. Sí, sí, és l'únic cas, per això em vaig enterar que ho estava fent i li vaig contestar. Clar, li vaig enviar un, en aquest cas, un exhort, perquè era comunicació entre jutjats, li vaig enviar un exhort dient-li, suggerint-li que això no ho podia fer, que per tant la meva acumulació no me la podia tocar. No sé què va fer, eh? Després no vaig saber si ho havia fet o no. Però, és a dir, no hi ha un argument tècnic, jurídic, ni molt menys criminològic a darrere, eh? És l'ordre de l'oficina i el 75. El 75 del Codi, que és un article sagrat. Això és el que té. Si és un noi jovenet, és a dir, no té un criteri jurídic ampli, és un gestor, està traient paper. És un senyor que van posar allà i van dir, mira, aquí tens 4.000 executòries, és un gran problema, és no sé què, i s'ha de treure. I està, doncs, amb l'escombra. Este a la càrcel, este a suspensió, este a la càrcel, este a suspensió. I arxius, i vinga arxius. Jo ho sento i ho diria davant d'ell també, eh? No, perquè sé que és així. Sé que és així. Jo sé que és un problema tenir milers d'executòries, però home, tampoc es pot escombrar de qualsevol manera, perquè sobretot perquè un jutge no està per escombrar. No està per treure paper. Un jutge està per coses molt més importants. Però bueno, sí. Perdona, l'audiència de Girona també ens fan el mateix, eh? Que aquestos de Vilanova. Sí. És... Sí, sí, no, no, sé que... No sé si és el mateix problema d'arxivar o què, però... Lo de Barrientos, que és el pare de tota aquesta pel·lícula. Sí, ja fa anys que està darrere d'això. I sé que s'anirà estenent perquè anirà convencent gent que com que no saben el que és una refundició, ni el que és una acumulació, ni la importància que té en la vida quotidiana d'un penat ni d'un centre penitenciari, això, que no ho saben, doncs diuen, per què he de tenir jo aquí una liquidació de condemna oberta o una liquidació de condemna amb una data de compliment de fa 2 anys i l'executòria a l'armari amb un arxiu provisional quan la podria arxivar definitivament? Ah, ningú li contesta i, per tant, què fa? Home, llavors, si això es va estenent a més jutjats, l'única solució potser llavors és que el CIP, vull dir, el sistema informàtic s'ha de fer amb això, no? Com? No t'he entès. Que si això es va estenent a més jutjats, vull dir que el problema, la solució potser seria que el sistema informàtic s'adaptés amb això. Jo crec que la solució passa perquè jurídicament quedi clar que no ho poden fer. Això és el que caldria, amb resolucions de l'Audiència o del Suprem, si cal, perquè el Suprem pot entrar també en això. Insisteixo, a darrere hi ha una qüestió de drets fonamentals, eh? Sí, no és una qüestió burocràtica, és que és una qüestió de jo crec que afecta el 17 directament de la Constitució. Poca broma, això pot anar en para al Tribunal Constitucional. Bueno, això és... Bueno, en todo caso, desde un punto de vista jurídico, lo que haría falta sería trasladar el 293 del reglamento, trasladarlo a una ley. Si puede ser a la Ley Orgánica General Penitenciaria, ya tendría un rango de ley orgánica y eso ya no lo tocaría a nadie. Y entonces, si se hiciera eso, yo creo que cambiarían, o por lo menos se replantearían el tema. Pero como está en un reglamento, y además es el reglamento penitenciario, ¿eh? És el mateix que amb les presentacions voluntàries. Eh? Vosaltres sabeu que està en el reglament, està regulat la presentació voluntària. Per què no les fan? Per què fan busques i captures per ingrés a la presó sense requerir d'ingrés voluntari? Ho fan molts, això, eh? Per què? Pues, perquè està en el reglament. Com que està en el reglament, a mi no m'afecta. Com que no t'afecta? És una norma jurídica, és vigent. No, pots dir que... I per tant, tu estàs obligat a possibilitar la presentació voluntària. Que no el trobes? Doncs poses la busca, clar. Si tu li vols requerir d'ingrés voluntari a casa al domicili que t'ha donat i resulta que no està perquè s'ha canviat de domicili, bueno, pues ja posa la busca. Però com a mínim ho has d'intentar. Per què? Perquè la presentació voluntària té la seva importància. No només per la... Perquè, jo què sé, se li dona un termini d'uns dies per poder fer gestionar la seva vida o com per anar al jutjat, que això
cada vegada passa més. Van al jutjat, deixi'm 10 dies més, perquè de mirar la feina, no sé què. No només per això, sinó també per vosaltres, perquè és com un indici ja d'entrada de que la probabilitat de trencament de condemna pràcticament desapareix. Si un tio ingressa voluntàriament, difícilment no deixarà de reingressar d'un permís. Pot passar, però és difícil, no? Quiero decir, és un tema que jurídicament té la seva rellevància. Bueno, pues no hi ha manera. El jutge del 15 fa busques i captures en la incoació de l'executòria. Hola. Hola. Yo. Sí, bueno, solo es un momento y ya está, es una puntualidad. Digo que esto de la presentación voluntaria sí. Solamente lo hacen con la gente poderosa, digamos. A esto sí que se lo respetan, la presentación voluntaria. Ah, sí, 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 claro. Al claro. Resto no, al resto busca y captura y directo a prisión. Sí, solo sí, esto, sí, ¿eh? Sí. La administración de justicia es muy clasista. Mucho, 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 mucho. Yo quería... Ahora yo. Digas, digas. Que volia explicar una anècdota d'ahir, què va passar, que vaig repartir noves... De quin De Brians 2, Brians 2, l'oficina de gestió penitenciària. A l'hora de repartir la documentació, havia una nova responsabilitat. Li vaig donar a la Vivi, la companya, i al cap de l'estona, escolta Maria, diu, si ja l'està complint, jo, serà duplicada. No, mira, la data del manament. La data del manament era d'abans d'ahir. I la tenien complint de fa 3 anys. I jo, mira la liquidació. Jo, si ho tenim tot, tenim la liquidació. Tenim el manament. Tenim el testimoniatge de sentència. Ho tenim tot. I jo, algú passa. Anem a passar i així, pàgina per pàgina, tot igual. Tot igual. Jo, algú passa. Al final vam trobar... la secretària judicial. La sentència que va arribar fa 3 anys era una secretària i la que va arribar ahir era una altra. Vull dir, la informació, la coordinació, la comunicació d'ambes, del mateix jutjat, doncs no... Ja. Això va passar ahir, eh? El mateix número d'executòria... Però tot estava dintre, hi havia una refosa de condena, estava complint altres causes, no, o era l'única? No, no havia refosa, no havia refosa. Era l'única? No, n'hi havia 3, estava complint 3 o 4. Mm. Però la que va arribar ahir, el manament d'abans d'ahir, jo la tenia complint de fa 2 o 3 anys. Jo, però si és tot igual, i era l'única diferència de la secretària, del jutjat. No, una anècdota que volia explicar. Yeah, yeah. Coses que passen a règim. Coses que passen. El tema de la prescripción de las penas, que bueno, pues a veces haces, te lanzas a proponer cosas a los juzgados, ¿no? Por ejemplo, pues vamos a ver, prescripción de penas. Y la pedimos y algunos juzgados dicen, pues sí, está prescrita. Y otros dicen que no. Los que dicen que no es por lo que ahora va a entrar en vigor. Entonces, ¿cómo puede ser que se haya estado aplicando una cosa que todavía no ha entrado en vigor? Un misterio. No, estamos hablando de penas de, yo qué sé, de 15 días o 3 meses o lo que sea, ¿no? Que las ves que, madre mía, que son de hace poco, el viernes echamos a un interno en libertad. Pedimos el licenciamiento con efectos del 2002, un día de arresto sustitutorio de una ejecutoria del año 95 o 97. Pero bueno, que sí, que hay algunos jugadores que han dicho no están prescritas porque se cumplen de mayor a menor y te refieren al artículo 75, y otros jugadores las prescriben pues porque en el Código Penal no pone nada. Mira. El gran problema es para determinar qué interrumpe la gestión y qué no se está. ¿Vale? ¿Por qué? Porque el 134 del Código Penal
inicial ya sabemos cuál es y aquí no hay discusión, es la pena. Pero el 134 viene a decir que interrumpe el plazo de prescripción, lo cual significa que empieza a correr de nuevo en este tipo de penas con las que trabajamos normalmente, son 5 años. La interrupción es a partir del quebrantamiento de convenio. Claro, al utilizar la expresión quebrantamiento, no incumplimiento, sino quebrantamiento, eso se acostumbra a interpretar, digo se acostumbra porque no todo el mundo lo hace, pero se acostumbra a interpretar diciendo que tiene que haber un delito de quebrantamiento, ¿vale? Para que pueda haber interrupción del plazo y los 5 años empiecen a correr. Con lo cual, eso en un caso arquetípico, una sola pena de prisión, que es la cumplir, le dan un permiso penitenciario, no reingresa, por lo tanto hay quebrantamiento de condena, delito del 468, a partir de la fecha en la que tenía que reingresar y no reingresa, el plazo de prescripción empieza a correr otra vez. 5 años. De cero. Con lo cual, a partir de ese momento, que es cuando se hace la busca y captura judicial, en la busca y captura ya se pone, en el auto ya se pone. Prescribe de aquí a 5 años. Eso no hay ninguna duda. ¿Vale? Ahora, problemas. ¿El cumplimiento de otra pena interrumpe? Por eso el 75, ¿vale? Es decir, un señor tiene una pena pendiente de cumplir, pero antes de esa pena, pues está cumpliendo 4 o 5 más, ¿vale? Y esas 4 o 5 más significará que estará en prisión más de 5 años. Con lo cual, si eso no interrumpe, prescribirá. Eso el sistema no lo puede permitir. Por lo tanto, jurisprudencialmente, lo digo porque eso no lo dice el 134, eso es producto de la jurisprudencia, es decir, no solamente provoca la interrupción el quebrantamiento, sino el cumplimiento de otra pena también. ¿Vale? Bueno, eso se quedó así, pero de eso de tiempo inmemorial, nadie se quejó y eso se ha estado aplicando. ¿Vale? Con lo cual, eso ha seguido tirando así y no ha pasado nada. Otro problema, por ejemplo, una pena de multa. Empieza a pagar y deja de pagar, por lo que sea. Empieza a pagar 100 euros al mes, que eso es muy habitual, las multas estas de 1.080 euros, que hay a miles, que lo sepáis, que hay a miles. Y los tenemos que requerir a todos. Bueno, pues empieza a pagar 100 euros al mes y al cabo de 5 meses deja de pagar. Se queda en el paro y deja de pagar. ¿Eso interrumpe el plazo de prescripción? ¿Eso es quebrantamiento de condena a efectos del 134? Pues hay quien opina que sí y hay quien opina que no. Yo opino que no. No interrumpe. ¿Por qué? Porque no hay quebrantamiento de condena. No hay delito de quebrantamiento de condena. Hay incumplimiento de pena, que tiene su consecuencia jurídica, que es la RPS. De lo que le queda por pagar, se le hace la RPS y se retira, se suspende, ¿no? Pero no interrumpe la prescripción. ¿Vale? Hay gente que sí, que opina que el impago interrumpe la prescripción. Con lo cual, desde el momento en que deja de pagar, 5 años más. ¿Vale? Que eso significa que el que no paga nunca, el que no empieza a pagar nunca, sale beneficiado. Porque, claro, el que no deja de pagar, se le prescribirá antes. Eso os lo pongo como ejemplo. Es decir, es un tema que, como el 134 es tan escueto, da problemas, ha dado lugar a lagunas legales, situaciones que no sabes cómo, ¿vale? Entonces, ahí llegamos al meollo de la cuestión, que es, llega un, hace, eso fue una sentencia, que la famosa sentencia que seguramente habéis conocido ya, ahora no me acuerdo del número de memoria, pero además era un tema de la jurisdicción militar. Llega un señor y estaba condenado y presenta una solicitud de suspensión por indulto. Pide un indulto y pide la suspensión de la pena mientras se decide el indulto. Entonces, resulta que ese tiempo que pasa un año y pico, hasta que decide el Consejo de Ministros denegar el indulto, durante ese tiempo, desde la firmeza, pasa el tiempo de prescripción. ¿Vale? Entonces, el abogado, cuando llega denegado el indulto, pide la prescripción y la sala militar le dice que no. ¿Por qué? Porque esa suspensión por indulto interrumpe el plazo de prescripción del 134. Claro, el abogado dice, ¿dónde lo pone eso?
¿no? Lógicamente. ¿Qué hace? Lo lleva, llega al Constitucional con un amparo. ¿Por qué? Porque dice que el tema de la prescripción afecta a derechos fundamentales. Y efectivamente, afecta a derechos fundamentales. Llega al Tribunal Constitucional y el Tribunal Constitucional, esas cosas que hace el Constitucional, dice, nosotros somos los más chulos del mundo, y dicen, no interrumpe. La suspensión por indulto no interrumpe, que es la del 4, párrafo 4 del Código Penal. Eso no interrumpe, ¿por qué? Por principio de legalidad, stricto sensu. El 134 no te dice nada sobre eso, por lo tanto tú no te puedes convertir en legislador, aunque pienses que hay un vacío legal, que hay que rellenarse, porque no, tú no eres legislador. Por lo tanto, no interrumpe. Lo siento, es así. Lo único que interrumpe es el quebrantamiento de condena, nada más. Y si no estás de acuerdo, le haces una propuesta a las Cortes Generales para que modifiquen el Código Penal. Esa sentencia ha provocado después, esa sentencia me parece que es del 2010, la sentencia está del Constitucional, 97-2010 creo que es. Bueno, esa sentencia ha provocado después un lío tremendo, porque las audiencias no están de acuerdo, porque había un pacto no escrito entre caballeros de que la suspensión por indulto no, pero de la suspensión normal, la suspensión de 2 años con la condición de no volver a delinquir, que eso interrumpía, porque eso es cumplimiento. Y como es cumplimiento, interrumpía el plazo, ¿vale? Y eso lo han estado aplicando durante muchos años. Claro, llega el Constitucional y dice eso, se lía una. Eso ha provocado que desde el año 2010 haya, pues yo qué sé, como 7 u 8 sentencias del Tribunal Constitucional y en cada una iba cambiando. Que eso es lo más terrible que te puede hacer el Constitucional. Entonces, hay una, que es la 81-2014, que es de finales del año pasado, en la que ya definitivamente dice que es constitucional considerar que la suspensión ordinaria de la pena, la de los 2 años, interrumpe el plazo de prescripción. ¿Vale? Eso es lo que dice el Constitucional, que es constitucional considerar eso, con lo cual todo el mundo se ha quedado tranquilo y ahora mismo el plazo de suspensión, o sea, la suspensión de la pena no interrumpe el plazo de prescripción. Ahí lo interrumpe, perdón, interrumpe el plazo de prescripción. ¿Vale? Interrumpe significa que desde el acuerdo, desde el auto de suspensión, 5 años. ¿Vale? Bueno. ¿Qué ha hecho el legislador en esta reforma? Ha hecho una cosa muy sabia. Es de las cosas no criticables de la reforma. Coge el 134 y te dice, en los casos de suspensión, el plazo no se interrumpe, es decir, no empieza a correr de cero, sino que se suspende. Por la suspensión se suspende el plazo. Es difícil de entender, pero es así. ¿Vale? Es decir, el plazo de prescripción de 5 años, por ejemplo, o si es de una RPS de esas de 15 días, es un año. Es un año de prescripción. Empieza a correr en la firmeza. ¿De acuerdo? Por lo tanto, si se suspende, si es que hay algún juez que suspenda una RPS de 15 días, que dudo mucho que lo haya, pero si hay alguno que lo haga, en el auto que acuerde la suspensión, suspende el plazo. No empieza de nuevo. Eso significa que todo el tiempo transcurrido hasta el auto no lo pierde. Bueno, eso significa que si después del auto se tarda mucho en notificarlo, por ejemplo, ¿vale? O se tarda demasiado en revocar, por ejemplo, el periodo ese de prescripción previo, como no lo pierde, podrá alegar en su momento, esto está prescrito. Porque entre el tiempo que ha pasado antes del auto de suspensión y el que ha pasado después, ha pasado el plazo. Lo siento, pero ha pasado el plazo. Lo más importante con la reforma es que nos da una solución. Ya dejamos de discutir. Eso ya en sí mismo es un valor, ¿eh? Porque últimamente cada uno hacía lo que quería, ¿eh? Llevará un tiempo para que la gente entienda qué significa suspender el plazo, ¿eh? Pero tener en cuenta que eso ya se estaba haciendo con la prescripción del delito, que a vosotros no os afecta, pero que ya hay un supuesto en el cual se suspende el plazo de prescripción y por lo tanto a la gente ya al menos le suena. Pero que sepáis que la suspensión de indulto no interrumpe ni suspende, que la suspensión por amparo tampoco interrumpe ni suspende y que la suspensión ordinaria, la del 80, es así,
suspende, no interrumpe. ¿De acuerdo? La otra cuestión, la del cumplimiento. También la reforma lo que hace es incluir expresamente ese supuesto. El cumplimiento de otra pena interrumpe. De tal manera que no, en el caso de refundición de condenas no hay problema de prescripción. Ya no hay cuestión. Ni de las localizaciones permanentes, que es lo que pasa. Ni de las localizaciones permanentes, ¿qué problema había con la localización permanente? També que prescrivien al temps i precisament era una de les coses que, clar, com estava complint altres penes i fins ja. Que no arribava a complir una localització... una localització permanent de domicili, per exemple, pues ja estaven totes prescrites pràcticament. Ah, sí. De tota manera, aquí encara es podria plantejar que ha de ser una pena reforça. De presó. Reforça o acumulada. De presó. I de repès. I la localització permanent també es pot refondre, per què no? Sí, no? Si ho fem. Clar, i acumular, encara que hi ha una sentència al Suprem que diu que no... Però per què no es pot acumular una pena de localització permanent? Sí, nosaltres fem tot el que sigui més beneficiós per l'intern. Clar. Sempre complint les resolucions judicials. Home, clar, evidentment. I més de l'audiència. Si és de l'audiència, ja, bueno... Ha quedat clar això? Sí. És que és una mica complicat, el de la prescripció. Però... Sí, sobretot amb les busques i captures, perquè clar, moltes vegades ens trobaven, però això més als Mossos, no? que interns que no reingressen de permís o de sortida o s'evadeixen, no? A vegades pues, bueno, li agafa la policia, no? I el reingressen pues, d'aquí 3 anys, per exemple. I ens trobem que potser pues, està prescrita aquesta causa. O bé, inclús, ens hem trobat amb multes que ja l'havia pagat i l'havien posat a presó perquè hi havia una busca i captura pendent. El GRP de les busques ja fa temps que exigeix posar la data de prescripció. És a dir, la policia sap perfectament fins a quina data pot privar de llibertat algú. Sí, ara estan coordinats. Sí. Ara l'hem notat que normalment sempre ja són causes que realment n'ha de complir. Exacte. Una altra cosa és que hi hagi errors, perquè de vegades s'utilitza un termini que no és el correcte, però normalment no hi ha problema perquè es decideix ja. I a més, jo en el penal 21 és un tema d'aquells que els funcionaris em venien a preguntar. Quina data poso aquí? Perquè és una decisió judicial, clar, no, pot arribar a ser complicada. En els casos de trencament de permisos... No, i a més nosaltres quan tenim constància ho anotem dintre de la causa i de la baixa, precisament perquè els Mossos també s'adonin que si tenen causes de busques pendents, no? Sí, sí. Vegin que hem anotat que hi ha una prescripció judicial. Exacte. De la causa. Mm-hmm. Sí, clar. Vinga, més coses. Un altre tema de la reforma del Codi Penal, que és el que ens... Bueno, a part de la reforma, no, de les modificacions, també està tot el tema de aquesta legislació internacional, no, el reconeixement de les sentències europees, que també ens complicarà una mica tot el tema de l'execució, no? Del tema de les acumulacions, si s'acumulen, perquè van haver-hi resolucions contradictòries, no? En quant del Suprem i de l'Audiència Nacional, en aquest sentit. Bé, bueno, jo el cas dels presos d'ETA no m'he pogut llegir les resolucions, no sé quina fonamentació té, però si no m'equivoco el problema que han plantejat és l'aplicació transitòria, l'aplicació de la norma transitòria. Per tant, hi haurà un moment que ja no hi haurà qüestió. És a dir, el que estableix la directiva i la reforma del Codi també és que s'hauran de tenir en compte les condemnes de la Unió Europea tant per beneficiar com per perjudicar. És a dir, es podran tenir en compte per aplicar l'agreujant de reincidència, per exemple, o per fer el pronòstic de reincidència de la suspensió,
I també es podrà tenir en compte, doncs, això per complir, per incloure en una acumulació la pena imposada per un altre. El que passa és que per un problema de dret transitori i perquè eren etarres, clar, el Tribunal Suprem, en aquest cas de, em sembla que va ser el Picabea, no? El cas Picabea, doncs, va dir que l'entrada en vigor de la norma era el 2011, ningú sap per què. I va fer una cosa, pues, que jo no ho acabo d'entendre i he intentat parlar amb companys per veure si algú m'ho podia explicar i ningú m'ho ha aconseguit explicar. Sembla que és una resolució ad hoc per aquest tipus de presos i això sempre és un problema, però em reservo més opinió perquè no, la veritat és que no ho sé. Però és un problema de dret transitori, eh? És a dir, el que incorpora la reforma és la clara vocació de valorar les condemnes imposades per els altres estats de la Unió Europea, que normalment serà per perjudici de l'acusat o del condemnat, perquè és evident que... Es incorporaran els antecedents penals. Exacte, ja surten. Sí. Sí, l'aplicació del punt neutre per entrar als antecedents penals té un accés, ja el tenia abans de que es fes la llei orgànica aquesta, tenia un accés per saber els antecedents d'altres estats. El pas és que era, no et sortia, en el full d'antecedents penals no et surt directament si no vas expressament a aquest accés i després la veritat és que et podia servir però no podies utilitzar-ho perquè com que no s'havia fet la transposició de la directiva europea, no era part de l'ordenament jurídic i no ho podies fer. Però ja podies tenir accés a les sentències d'altres estats. I funciona bé, eh? Funciona bé. A veure, en aquests últims anys nosaltres a nivell penitenciari hem notat una davallada bastant important de nombre d'interns. Estàvem al voltant dels 12.000 i vam baixar els 9.000 i alguna cosa que estem ara mateix. Amb el tema de la reforma, creu que podem afectar cap a més o cap a menys en el tema dels interns? O sigui, hi haurà més substitucions, per exemple, amb això que parlàvem al principi, i acabaran entrant moltes menys causes als interns, o es preveu que sí que es podran jutjar més? Ja, mira, jo aquí et parlo a nivell d'opinió, perquè no, el nivell de previsibilitat del que passarà és molt difícil de determinar. El que sí està clar és que la vocació de la reforma, sí, el que sembla que vol la reforma, és permetre o facilitar l'aplicació de penes comunitàries. Per què? Perquè està obrint supòsits de valoració judicial, que fins ara eren de no suspensió. És el que us explicava al principi. Si ara hi ha una via molt, molt fàcil per un jutge per denegar la suspensió i tira d'aquesta via, per això us entren molts, penes de 6 mesos, penes de 9 mesos, amb la reforma el que vol és que el jutge valori en cada cas i entri a determinar si les circumstàncies són de presó o no són de presó. Aquesta és la intenció de la reforma. El 80 et dona un llistat de variables a tenir en compte la resolució i entre altres està per les circumstàncies personals del penat, etcètera, etcètera. D'acord? Això, els jutges espanyols no estan acostumats a fer-ho, perquè el que fan normalment és tirar de la via més fàcil, que és aquesta de si té antecedents o no té antecedents. D'acord? És a dir, aquesta tasca més criminològica no estan acostumats a fer-ho. Vale? Per tant, jo sé, estic convençut de que la reforma persegueix això, el que no sé si serà factible. M'explico? És a dir, pensa que a Barcelona teniu 4 jutjats d'executòries que només fan executòries. I penso que, en general, el nivell de qualitat de les resolucions ha pujat. El fet de l'especialització, jo crec que, bueno, amb reserves, però ha pujat. Però si surts de Barcelona i te'n vas a Sabadell o a Terrassa, bueno, lo de Terrassa és espectacular. Sí. Vale? Bueno, això significa
T'ho dic perquè jo també he treballat en un penal amb executòries. Això significa que estàs, és a dir, la major part del teu temps diari estàs, el tens ocupat en les sentències. Per què? Perquè estàs senyalant, jo a Girona estava senyalant 4 dies per setmana i cada dia 8-10 senyalaments. Això significa que cada dia havies de redactar 3-4 sentències, que no eren molt difícils perquè eren alcoholèmies i robatoris amb força, no són molt difícils. Vosaltres teniu la sentència, ja veieu que no són treballs com per publicar, però significa que tu estàs, la teva atenció intel·lectual i la teva atenció professional la tens en les sentències per estar al dia, perquè no se t'acumulin. Per tant, tu estàs... Quantes tinc pendents? 3. Doncs aquestes 3 les faré demà. Això què significa? Que la teva atenció no està en l'execució. L'execució és una molèstia. O sigui, un jutge en un penal amb executòries li porten una sol·licitud d'acumulació i diu, me cago en tot. M'enteneu el que vull dir? Perquè és treure'l del seu ritme de sentències. Això significa que li ha de dedicar un parell d'hores a un tema i que se li acumularan 3 sentències per fer. Ho enteneu, això? Per tant... Clar, però tu no tens més remei que fer-ho. M'entens? El jutge del penal segurament ho anirà deixant. Ja ho faré, ja ho faré, ja ho faré, ja ho faré, ja ho faré. Ara no puc, ara no puc, ara no puc, ara no puc. I al cap de 6 mesos li ve el tramitador i li diu, senyoria, que tiene usted esto por hacer desde hace 6 meses. M'entens? Però en tot cas, el que vull dir és que per ell és una distorsió l'execució. És com una cosa de segona categoria, de segon ordre, més que de segona categoria, de segon ordre. Ho fa en los ratos libres. És una cosa, saps? I per tant, no estudia mai això, no mira jurisprudència d'això, no s'intenta enterar de què hi ha darrere a la realitat. No estudia criminologia un jutge. Està, pues eso, ¿qué se lee? La teoria de los elementos negativos del tipo, de la jurisprudència. ¿Vale? Entonces, no està per l'execució. Això significa que un jutge com el del penal 2 de Terrassa, que ja quan entra, perquè a Terrassa quan entra un jutge es troba ja 2.000 executòries. I va fent judicis i li van arribant més. Cada muntanya, cada... No vol treballar. ¿Vale? I això és el principal problema. Per això el de Barcelona quasi és un luxe. Perquè teniu 4 jutges que estan fent només execució. Hi ha més bons i més dolents, perquè després hi ha més que estudien i que no estudien. Jo sempre em queixo d'això. Però com a mínim hi ha un jutge que està fent només això. Però surts de Barcelona i és un desastre total. És a dir, el nivell de les resolucions és més baix, el nivell de motivació és més baix i la majoria no tenen ni idea de com viviu vosaltres. Això és un problema en si mateix, perquè després arriben els problemes de les refundicions, de desfer les refundicions. És que amb això de no saber el funcionament, moltes vegades ens trobem que ens arriben els marrons a última hora, i com va passar aquesta setmana passada, sempre va ser, va arribar a les 3 menys 4, va arribar a la companya, és un problema de llibertat, intentes ficar en contacte amb el jutjat, ja no hi ha ningú. Però és que fa la costa. Sí, bueno, en el jutjat també es queixen de lo mateix, però d'altres, sí. Ha arribat un vige el divendres a la 1:30. I la culpa la té el deganat, que és el que li ha enviat el paper. Bueno, això sempre passa. Què vols fer-hi? No, però heu d'entendre que les coses estan muntades així. Estan muntades així i l'execució sempre ha sigut el petitó feo. A la facultat, a l'escola judicial, als fiscals. Els fiscals de Barcelona, ningú vol fer executòries. Tots ho fan obligats. És un tema que dona repelús. És així. I han intentat oferir un càrrec de coordinador d'executòries a Barcelona, traient-li un munt de coses, una cosa atractiva, i ningú s'ha presentat.
Ningú s'ha presentat, no és així, és així. I nosaltres, els jutges d'executòries, demanant-ho, perquè el que necessitem és una persona a qui plantejar-li les qüestions de la fiscalia i no haver-te d'enfrontar a veure qui està avui, no? Per aquesta qüestió. Bueno, no hi ha hagut manera. El tema de l'execució és un tema discriminat de sempre. De sempre, i últimament està despertant una mica perquè el TSJ sembla que està interessat, aquí al centre d'estudis fa moltes coses, eh? Els últims 5-6 anys ha millorat, però encara continuem on som. Hauríem de fer jornades conjuntes. Evidentment. Evidentment, evidentment, i tant, i tant. No, és a dir, tot el que és incrementar la comunicació és bo i necessari. Jo me'n recordo quan vaig arribar al penal 21, una de les primeres coses que vaig fer va ser muntar una reunió amb els psiquiatres, amb els de la unitat psiquiàtrica de Brians, que no feia gaire que s'havia obert, i amb els de Sant Joan de Déu, per veure de gestionar alguna mena de protocol per les mesures de seguretat. Perquè només arribar jo vaig veure que hi havia gent declarada inimputable, absolta en sentència, amb un eximent del 21, que estava en un mòdul. I això no pot ser. O sigui, pot estar en una unitat psiquiàtrica, que ja em sembla que és molt discutible, però en un mòdul no. I clar, vaig muntar la reunió pensant, anem a veure si entre tots podem fer que una part dels inimputables, no tots, perquè hi ha alguns que els han declarat inimputables quan no ho són, ja ho sé, però els que ho són de veritat, anem a portar-los a Sant Joan de Déu, anem a portar-los a Sant Boi, al Benito Meni i a l'altre, que són centres psiquiàtrics, i si no, anem a utilitzar la unitat de Brians per fer diagnòstic, no sé, parlar del tema. Bueno, els psiquiatres estaven entusiasmats. Els psiquiatres estaven, no saps com t'agraïm això, per què? Perquè portaven anys sense poder comunicar-se amb els jutges i sobretot sense poder entendre els jutges, perquè era el problema, és que no els entenem. Clar, jo al psiquiatre li deia, jo tampoc t'entenc a tu quan escrius, però clar, en tot cas és un problema mutu, però com a mínim anem a intentar comunicar-nos, saber quins problemes teniu, entens? Però clar, jo allà vaig aconseguir saber com és la unitat penitenciària de psiquiàtrica de Brians, vaig conèixer el director, vam arribar a l'acord de que no s'havia d'utilitzar per complir mesures de seguretat, jo ho he respectat. He respectat també que els directors del Benito Meni i de l'altre puguin rebutjar en determinats casos aquestes persones que tenen un diagnòstic que no és d'internament, trastorn de la personalitat i tot això, però parlant-ho. O sigui, no d'entrada dir, ui, una mesura de seguretat d'internament a la presó. Anem a parlar, anem a veure com es pot. M'enteneu el que vull dir? O sigui, igual que estem avui parlant, jo m'estic enterant de problemes que teniu vosaltres i vosaltres podeu entendre una mica millor quin és el problema que té el jutge quan està decidint determinades coses. Vale? Algunes no les entendreu, segur, perquè hi ha alguns que són, pues això, que fan coses rares. Però jo crec que és importantíssim comunicar-se per poder entendre quin problema té l'altre. I de vegades es podrà solucionar i de vegades no, però com a mínim conèixer-lo. Hi ha alguna pregunta més? Jo volia preguntar un altre tema, però ja és molt... S'ha acabat l'aigua, perquè... ja. Sí, bueno, l'estatut de la víctima, el delicte que això també... Però bé, bueno, serà en una altra sessió. L'estatut de la víctima. Què opines? Jo faig tot el possible per tenir en compte a les víctimes en el procediment. Els hi comuniquem tots, he intentat fer mediació en execució, que he fracassat estrepitosament perquè no surten, però jo he intentat aproximar-me i el que m'agradaria és que traguessin la prohibició aquesta de la mediació en violència de gènere, perquè ens facilitaria treballar en molts casos que no podem, però jo he fet tot el que he pogut.
a mi la llei no em sembla malament. A veure, hi ha, clar, com que és filla de Gallardón, pues té una part que és per incrementar la capacitat repressiva de les normes. No? A mi això no m'acaba de convèncer. Per exemple, la intervenció de la víctima en matèria penitenciària per decidir permisos de tercer grau, jo això no ho he vist mai, ni penso que... jo què sé. Jo he escoltat víctimes, no sempre, en alguns casos, per decidir sobre la suspensió. Escoltar en el sentit de cridar-la al jutjat i preguntar-li, sobretot en violència de gènere, evidentment. Quant temps fa que no veu vostè aquest senyor? Ui, jo ja fa 2 o 3 anys. Bueno, pues ja està, cap problema. I si em diu que no, que és que me viene a molestar cada 2 por 3, pues me lo pensaré, clar, és que és lògic, no? Però jo crec que en matèria penitenciària no... hi ha maneres de saber la relació amb la víctima, informació de la relació amb la víctima sense necessitat de donar-li una intervenció formal. Jo crec que no. Jo en això no estic d'acord, però bueno, no sé. Alguna pregunta més? Si no... Donem per tancada la sessió, la jornada. Gràcies a tots per la vostra participació, per la vostra assistència i participació, per suposat. Gràcies a tu, Josep. Antoni, perquè ha sigut molt aclaridor tot els temes que hem tret i hem compartit el coneixement entre tots plegats. Us convoco doncs, a l'any que ve, que farem una altra jornada i també, doncs, si... Ah, bueno, clar, és veritat. Tenim el director general. És que ens... I... Porta estona ja, eh? Sí, és veritat. S'ha camuflat. És que havia de sentar-se aquí. Molt bé, doncs gràcies a tots i fins a l'any que ve.